El club va néixer el 1974, el va fundar mon pare i des de jo vaig néixer al 75, és a dir, jo m'he criat en el club. Des de que tinc ús de raó que estic vinculat al món de la gimnàstica i ha sigut sempre la meva passió. Quan era gimnasta, pues això, en la pràctica del deport, però com així al coll no hi havia aparells de masculina, entrenava però no competia, i després ja em va entrar el gusanet de ser entrenador, i la veritat és que em va agradar molt, i des de que vaig acabar els cursos d'entrenador fins avui que estic dirigint el grup de competició. La gimnàstica sempre, així en el coll, ha tingut molts èxits. Ja mon pare, quan era entrenador, va tindre diversos campions d'Espanya, una primera gimnasta, Susana Angulo, que va estar seleccionada per anar a la selecció espanyola, però que finalment no es va quedar allí perquè trobava molt a faltar a la família i demés. I després, quan ja vaig agarrar jo les riendes del club, hem tingut nombrosos campionats d'Espanya, tant en masculina com en femenina. I ara sí que fa des del 2016 que vam fer una inversió molt forta gràcies a una empresa que ens va ajudar, Porosus, una associació francesa, i vam fer una inversió molt forta en material. Vam llogar una nau i es vam dedicar a equipar-la en aparells de competició bons, i a partir d'ahir, pues, en l'equip tècnic del club que ha anat augmentant al llarg dels anys i de més, han anat sorgint gimnastes molt bons, i de fet, bueno, Néstor va eixir abans d'aquesta inversió que estic dient. Però sí que és cert que ara és molt més fàcil en aparatatge bo el traure un poc més de rendiment en competició. Això, junt amb la passió que li posem a l'hora d'entrenar i de preparar els gimnastes, ens han dut això. Tenim a Néstor en el CAR des de ja fa molts anys, i ara l'any passat va anar Laura Casabuena, i enguany ara se n'ha anat un altre gimnasta nostre, Leandro de la Vega, que està allí des de setembre. Entonces, pues, estem, jo crec que ben encaminats i treballant sempre, ja el dic, sense perdre la passió i les ganes. Nosaltres, sobretot, el disfrute del que és la gimnàstica artística, el disfrutar-ho a l'hora d'entrenar, el disfrutar-ho a l'hora de competir, i el que s'emporta en un record bonico del seu pas per el món esportiu, en este cas de la gimnàstica artística. No, està clar que entrenem en vistes a competir i demés, però els valors positius que són moltíssims, no que dona només la gimnàstica artística, sinó l'esport en si. Nosaltres som com una petita família, i sempre gimnastes retirats i retirades venen, el fan la visita, fem sopars, fem reencontres, saps? Aleshores estem molt contents per això, perquè aquests valors jo crec que s'inculquen molt bé als joves gimnastes. Quan em va tocar Alberto per a notificar-me, pues, tot reconeixement és sempre benvingut, i més això, pues, en la situació en la que estem ara, que estem a punt de lograr que facin una instal·lació en fossos de recepció, que és el que sempre m'ha anat demanant, i vists els resultats obtinguts en les últimes competicions, tant nacionals com internacionals, dels nostres representants, pues, i aquest reconeixement ens ha donat una alegria enorme.